Ja ho va dir Albert Einstein, el temps és relatiu. A la vida hi ha segons que es fan eterns. El temps s'ha parat, mare de Déu, senyor, quin timo, quin tongo, el temps s'ha parat, la pell és campiona, la pell és campiona, la pell és campiona. I en canvi, hi ha minuts que voldríem que fossin interminables. Hi ha llocs on passen moltes coses en 4 anys i llocs on, per sort, no passa el temps. Hi ha badalonins que han assolit la glòria en 2 hores i badalonins que en 1 hora han caigut al pou. Al final, l'important no és el temps, sinó en què invertim aquest temps. A partir d'avui, el Badalona 360 passa de 2 hores a 1 hora. Més curt, però més intens. Dilluns 9 de setembre de 2024, molt bona nit, benvinguts a aquest nou Badalona 360, en un dia on també us parlarem de moltes altres coses, entre elles del que ha passat aquest estiu, i és que segur que heu vist aquesta imatge que s'ha fet viral aquest estiu, aquesta brutícia que s'acumulava al fons del mar i que, vaja, funcionava molt bé a la xarxa TikTok. Avui us parlarem d'aquesta imatge, però també d'altres tresors que s'han vist al fons de Badalona, que ha gravat un submarinista, el Gregori Muñoz Ramos, imatges com aquestes, que podrien semblar pràcticament del que Carib. I ja que parlem d'imatges viral, aquest estiu s'ha parlat de moltes coses, sobretot també d'un nou lloc per lligar. Estoy aquí en Mercadona y me dice mi amiga, me gustaría saber cuál es la hora de ligar en Mercadona. Hay una hora, hay una hora. Estoy quedando de piedra, pero eso no es lo mejor. Es que son las 7:05 y estamos mirando en Google, ponemos hora de ligar en Mercadona. ¿Qué hora es? Y la hora de ligar en Mercadona es de 7 a 8. Estamos en hora. Segur que ho heu vist moltes vegades, ho heu sentit moltes vegades, aquesta nova hora de lligar al Mercadona, que no és... Tot i que pots trobar peixos en el mar, però no, el que pots trobar al Mercadona no és ben bé pescar peixos, sinó això, pescar, per exemple, adolescents, que és el que han provat molts, diversos Mercadones de Catalunya, també a Badalona. Avui ho sabrem perquè ho discutirem a la nostra tertúlia ciutadana. I avui també nova secció que estrenem en aquesta temporada, que és la del rànquing. Doncs sí, Carles, avui estrenem nova secció de rànquings. Cada dilluns us sorprendrem amb 10 coses particulars de Badalona ordenades del 10 a l'1. En aquest cas, com venim dels Jocs Olímpics i dels Paralímpics, us sorprendrem amb el top 10 de millors esportistes de Badalona. Us dono una pista. En el top 1, l'esportista de la que parlarem té moltíssimes medalles. La que té més medalles en la seva categoria de tot Espanya. I avui comencem nou curs a Televisió de Badalona, també a Ràdio Ciutat de Badalona, i també inicien el curs, ho han fet ja aquest matí, prop de 29.000 alumnes, una miqueta menys que fa un any d'educació infantil, de primària, de secundària, com sempre amb alguns problemes, alguns d'habituals, com és la llarga espera en el Badalona Port, el Ventos Mir, que segueixen reclamant els nous centres, i també aquest any s'hi ha sumat un problema a l'Institut Júlia Minguell, que amenaçaven divendres passat de no iniciar el curs, cosa que finalment no ha passat perquè hi ha hagut una conversa entre educació i el centre educatiu, i finalment sembla que han arribat a un acord per iniciar avui el curs. Avui parlem d'aquest inici de curs. Ens acompanya la Núria Sabater, secretària de les FAMPAs de Badalona. Bona nit. Bona nit. Què tal? Molt bé. Bé, inici de curs, com dèiem, una mica similar al de l'any passat, perquè les reclamacions més o menys són les mateixes. Núria, no ha canviat gairebé res. No, són les mateixes. Continuem esperant el contracte perquè comencin les obres, però clar, com ja vam comentar abans de l'estiu, és necessari, per una banda, la neteja del solar, perquè pugui portar-se a terme el Badalona Port, i per una altra, primer s'ha de fer l'excavació arqueològica perquè es pugui portar a terme el Ventos Mir. Fins que aquestes dues coses no es facin, no es poden construir les escoles. A data d'avui, doncs, estem a l'espera d'aquest primer tasca que s'ha de fer, aquesta primera tasca, per després poder fer la construcció. Esperem que canviï. Després parlarem del Badalona Port del Ventos Mir. Ara estem veient imatges del que ha passat al Júlia Minguell, que es van revelar també tota la comunitat educativa, no només pares, sinó també el mateix centre, s'han revelat per falta de docents. Sí, això de fet ja ha arribat,
ja l'any passat, de baixes de professorat que no es cobreixen, sobretot a instituts, però també ha passat en algun centre d'infantil o de primària. I, a veure, jo la veritat és que quan ho vaig llegir vaig pensar, doncs molt bé, ja era hora de que algú es revelés i digués, escolta, no podem treballar en aquestes condicions, no pot ser que estiguem a punt de començar l'escola, de l'institut, ens falti professorat, tinguem van també denunciar que tenien a batxillerat a classes amb 40 alumnes, que jo pensava, mira, com la meva època, no? Però era com tornar enrere en lloc d'avançar, que era reduir ràtios per donar més qualitat escolar, i tornem com antigament. I jo realment, la veritat és que perfecta aquesta plantada que van dir, no podem començar en aquestes condicions. Evidentment, de seguida, doncs, han corregut. De fet, això passava al Julià Minguell, però també aquest estiu l'institut, l'escola Baldomé Solà, el centre Baldomé Solà, també es queixava, que és un centre considerat d'alta complexitat, perquè també deien que s'havien quedat sense docents. Sí, no, és que és un... Sempre hi ha en els centres, o bé per jubilacions, o bé per gent, sobretot ara que va haver-hi, que van haver-hi oposicions, doncs clar, hi ha hagut tot el moviment de professorat, de places fixes, etc. I hi ha hagut, en general, hi ha en centres que no, però hi ha en alguns que sí que ho han patit molt, aquests canvis. Parlàvem d'aquesta falta de professorat. Això són competències que té la Generalitat. La Generalitat, sí. Recordem, per tant, des de la vostra posició potser és més difícil de reclamar, perquè sobretot vosaltres aquí us queixeu és a l'administració local. Sí, bueno, de fet fem administració local, però sí que és cert que de tant en tant també fem reunions amb Generalitat. Perquè clar, hi ha, per exemple, tot el tema de l'Institut de la Riera i d'altres, que depenen d'ells, o per exemple... La Riera, que recordem, aquí l'Ajuntament sí que ha destinat prop d'un milió d'euros per adequar els locals de la Jumberca, sí, justament però... per poder acollir el batxillerat de l'Institut, la Riera, no? Sí, de fet, aquí tenim que, per una banda, s'ha de fer tot l'Institut, actualment el que és batxillerat s'està donant a terme al Centre Cultural El Carme, a la planta baixa, perquè la Jumberca encara no està habilitada, i per una altra banda s'està esperant a que la Generalitat faci tota l'antic Lola Anglada, doncs, tota la reforma. I, de fet, aquest mes de juny es va fer l'adjudicació de l'obra, però encara no s'ha signat el contracte. I portaven el concurs, es va tancar fa 2 anys, és a dir, han trigat 2 anys en fer l'adjudicació, de tal manera que van molt lents, la veritat. I a Barcelona, aquí a Badalona, es necessita molt aquest institut, perquè comencen a haver-hi problemes de capacitat, bueno, doncs ja ho hem vist en el Minguella, però en d'altres, de capacitat per als infants. Clar, perquè hi ha hagut menys natalitat, de fet la natalitat va a la baixa, aquest any eren prop de 29.000, l'any passat eren prop de 30.000, tot i així hi ha molts pares que s'han quedat sense poder inscriure el seu fill a l'escola que havien triat? De fet, la setmana passada encara s'estaven ajustant places, i el problema, sobretot, que tenim a Badalona és la matrícula viva. I, per exemple, hi ha... La matrícula viva, recordem, són aquells alumnes que arriben a mig curs. Que arriben a mig curs. De fet, actualment ja no hi ha places ni de 6è i l'altra crec que és de 4. Això, esclar... A Badalona. A Badalona és un problema perquè ara vindrà matrícula viva i on els encabim. L'any passat va ser més tranquil, però, per exemple, l'any anterior fins i tot va anar ja gent de matrícula viva a centres privats, concertats, o sigui, és que es va esgotar tot. Hi ha anys que són molt moguts. Clar, però privats i concertats vol dir que obligues els pares a pagar. No, perquè, clar, tu no ho demanes. Aleshores, entren en unes condicions diferents. Perquè, clar, tu... L'altra cosa és que els hi pugui tocar a prop d'on viuen, que això és una altra història. Aquí està. És a dir, si ja tenim problemes moltes vegades, per exemple, el que ha passat aquest any, doncs tenim un institut nou a la ciutat, aleshores molta gent d'aquella zona que el té com a referència l'ha demanat. Que és el Ventura Gassol. Que és el Ventura Gassol. Aleshores, què ha passat? Que molts nens que viuen prop del Ventura Gassol i que abans no haguessin tingut cap problema en... per accedir-hi, doncs aquest any, clar, les places són les que són i molta gent més l'ha demanat. I abans es diversificava més, doncs, entre la Pineda, etc. Però, clar, aquest any, si tu tens un institut nou, gairebé tothom que el té com a referència
el demana. I a més, tota la moguda que va haver-hi amb les places especials B, que també van haver d'augmentar. Segons, hi havia, ells tenen una previsió de lo que venen de sisè, però havien augmentat de sisè a primer d'ESO. I això també va fer que molts centres, ja no només el Ventura, sinó per exemple la Llauna o el Beset o d'altres, tinguessin que variar les places. Mm-hmm. Ja que parlem d'instituts, de fet avui a tot Catalunya és el primer curs sense mòbils a les aules. Correcte. Després de tot un moviment que van iniciar doncs, altres comunitats educatives, no? Diverses plataformes, justament perquè es prohibís l'accés dels mòbils a les aules. Sembla que Educació va rebre la queixa i que ho aplica aquest any, que tampoc serà la panacea, òbviament. No. De fet, ja hi havia escoles que ho feien, per exemple, a l'Institut La Llauna ja no admetien mòbils, en canvi en el Beset, per exemple, sí, o en d'altres. És a dir, que estava abans era la comunitat educativa o el centre educatiu el que havia d'escollir. Aleshores, clar, moltes vegades també entra en enfrontament amb pares que diuen no, jo vull que el meu fill tingui el mòbil a l'aula, etc. I clar, moltes vegades s'ha confós l'ús de la tecnologia a l'aula, que això també ha passat. Una cosa és tenir un ordinador, una altra cosa és tenir un mòbil. I també és cert que, per exemple, en passadissos, a l'hora d'esbarjo, en els centres que hi ha el mòbil, la comunicació entre els nens és menor. Aleshores, doncs clar, el professorat va dir necessitem unes pautes perquè comencem a tenir problemes. I a més, tenint en compte que els pares, o sigui, les famílies també van dir escolta, tenim un problema a les aules amb els mòbils. Perquè no és tant, el problema del mòbil és qui els ensenya o des dels pares ho hem d'ensenyar, des de les famílies hem d'ensenyar a utilitzar aquest mòbil i aquestes xarxes, però també des dels centres ha d'haver-hi aquesta educació i sobretot el tema de les xarxes socials, que molts temes de bullying ja no és dins de l'aula, sinó que es donen a nivell de xarxes socials o grups de WhatsApp. Núria, abans d'acabar hem començat l'entrevista parlant del Ventosmir i de l'Escola Badalona Port, que per cert és un dels centres on avui hem anat. Porten 15 anys, crec que en barracons, el Badalona Port, el Ventosmir també està a l'espera, i aquí sí que vosaltres podeu apretar a l'Ajuntament perquè es queda fer la descontaminació dels terrenys, en el cas del Badalona Port, per exemple. Exacte, és a dir, el problema aquí és que abans de fer la construcció s'han de fer uns treballs previs. I xoquem, ja l'any passat ens van dir, no, ja us direm un calendari, això aquest any ja es licita i es comença. Ha passat el curs escolar, hem començat un de nou i encara no ha sortit la licitació, ni el conveni, ni el contracte, ni res. Aleshores, clar, fins que no es faci allò és que no pots ficar. I és superimportant perquè un altre cop aquest any hem tingut problemes de places en aquesta zona i, clar, passar de que el port, per exemple, tingui una línia, tenir dos, esponjarà molt la zona. I realment és un problema perquè cada any són les mateixes zones que pateixen per manca de places. I aquests dos centres, bueno, és com el cas de l'Institut La Riera, s'esperen, vamos, amb molta il·lusió, ja no només per les famílies, que algunes han dit, no, el teu fill ho veurà, i han passat, van a l'institut i continuen allà. I a part que per exemple, clar, la Ventosmir és un edifici antic, que és un edifici històric, que és un edifici antic, i que amb allò de que, no, com que ve el nou, si ja hi ha un manteniment bastant deixat en tota la ciutat, doncs han començat a patir aquesta manca de manteniment. Núria, abans d'acabar, ha canviat el govern de la Generalitat. Haurem de veure, suposo, el nou referent d'educació, quines intencions té, suposo. Correcte. Que és aviat. L'Ajuntament de Badalona també ha canviat el govern el maig passat. Com és la relació amb el govern de la ciutat? Amb el govern de la ciutat, de fet, ens van trucar ells, i la veritat és que des del primer dia hi ha hagut molt bona comunicació. En general, sempre amb tots els governs hem tingut bona comunicació i bona predisposició. A partir d'aquí, doncs, necessitem això i quines solucions et donen. Potser ells, al tenir majoria absoluta en algunes coses, ens han donat una solució ràpida, però en d'altres continuem
Igual. Igual. Bé, Núria Sabater, moltes gràcies per esperar-nos aquest inici de curs, que crec que seràs la nova presidenta. Això sembla, m'han convençut. Bueno, ara hem de fer assemblea, però la proposta és que sí. Doncs felicitats. Gràcies. Suposo que queda molta feina per endavant. Primer s'ha de fer, s'ha de fer. S'ha de votar primer, no? Exacte. Núria, moltes gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres ara us expliquem que podeu contactar amb nosaltres de moltes maneres si teniu, per exemple, queixes com aquestes que acabem d'escoltar. Si necessites que algú t'escolti, el Badalona 360 ho fa. Vols explicar el teu problema? Tota aquesta barreja de situacions crea bastant de caos en aquell moment. Vols impulsar alguna iniciativa i necessites que et donem suport? Portar a l'Agència Espanyola del Medicament aquest dossier amb totes aquestes proves i necessitem fabricar aquest fàrmac. Tens alguna habilitat que voldries mostrar en públic? Apunta, apunta, no et perdis cap detall. Apunta't al telèfon i envia'ns un WhatsApp al 659 00 42 74. Som al teu programa. Bé, ara us hem de parlar de la platja de Badalona perquè aquest estiu, veiem fa uns minuts, recordeu que va fer-se viral unes imatges a TikTok d'un banyista, d'un submarinista de la nostra ciutat que gravava unes imatges doncs, que tampoc són gaire noves per la gent que segueix aquesta casa, però que a fora de Badalona, aquí les veieu, han sorprès una mica. És aquesta mena de mar de brutícia, de sòlids que es veuen al fons del mar i que tots aquests sòlids, pràcticament el 100%, són abocats per als humans, no tenim cap dubte. En tot cas, nosaltres, a banda de parlar d'aquesta brutícia que efectivament hi és en el fons marí, volíem donar una visió una mica diferent del mar. I avui ens acompanya el Gregori Muñoz Ramos, que ja, de fet, ja va venir l'any passat. Gregori, bona nit. Molt bona nit. Què tal, com estàs? Fantàsticament bé. De fet, el Gregori, i ara, si voleu companys, ja podeu posar-ho, ha gravat també imatges de certa brutícia que hi ha al mar, perquè efectivament, si t'enfonses al mar de Badalona a fer això que seria snorkel... Sí. És snorkel que fas sí, tu? Sí, sí. Doncs si t'enfonses, si fas snorkel, efectivament enregistres brutícia com aquesta. No tan exagerada com aquesta, però tu te'n vas trobar, també. És una realitat a la nostra platja. Què es veu, en el fons? Mira, això que esteu veient ara són imatges ja que ens ha cedit el mateix Gregori. Sí, això són les roques que hi ha a la platja del Pont d'en Botifarreta, a 2 metres de fondària, sí. I és una barreja de restes vegetals amb, sobretot, tovalloletes. Que és el gran problema... Exacte, explica'm-ho això, perquè a més tu és biòleg, eh? Sí. Això no es degrada, no marxa. No, no, això és un producte... O sigui, nosaltres hem pogut anar a veure l'evolució dels productes que arriben a la platja, sobretot aquells que tenen un component de plàstic molt important. Van començar els personatges de les orelles, els aplicadors de tampons, la resta de plàstic de compreses, coses que inexplicablement trobem a la platja i que no haurien de sortir. I tot això es llença a través dels lavabos i, amb un episodi de pluja, es barregen les aigües residuals amb les pluvials i van a parar al mar. De fet, tu li dius, no sé si en broma, tovalloletus humidis? Mediterranius, sí, perquè realment és el gran problema que tenim, perquè això afecta molt a les comunitats submarines, no els degrada, forma aquesta mena de cilindres on se'n van enganxant altres residus que puguem tenir, i això, si arriba a una xarxa de pesca, per exemple, doncs clar, fa malbé tota la xarxa i treu tota la feina que puguin fer els pescadors. De fet, ja, per exemple, ara esteu veient bosses d'escombraries. Això és una bossa d'escombraries, sí, literalment, en aquest cas va ser una sorpresa, perquè vaig trobar la bossa d'escombraria... Pensaves que era una medusa, però no, eh? No, hi ha alguns peixos que aprofiten de trobar protecció elements que suren. I en aquest cas, doncs, hi havia un sorell i aquests peixos ballesta... Que encara sembla que s'estiguin divertint, no? Estan conjugant. Bueno, ells troben allà, troben la protecció, es van alimentant del que hi hagi al voltant... Cosa que no vol dir que sigui bona llançar bosses d'escombraries, que quedi clar. No, no, clar. I qualsevol element que suri, hem trobat nosaltres des de galledes, palers de fusta, i que moltes vegades, doncs, troben. Això en el mar dels Sargazos seria un alga, però en aquest cas, doncs, la realitat és l'escombraria que hem tirat. Bé, parlant de meduses, efectivament, meduses també te n'has trobat. Hi ha diversos moltes vídeos de meduses enregistrades, sí, sí, pel mateix Gregori, que això amb els efectes de la calor són més habituals encara. Sí, no? Però aquesta és una espècie que és litoral, que és el born blau. Jo fa més des del 2008 que l'estic comptant, a més. Faig un transecte fixe i les conto. I estem, el 2012 em vaig comptar tot l'estiu 2.500, i ara estem per 2.300. O sigui, però les comptes, com les comptes?
Pues visualment és un transecte i d'una en una. Vas comptant una a una les cada meduses? Dia, sí, sí. I en un any, 2.500, en un any, sí. En un estiu, 2.500, en comptes? 2.500 amb trams de 100 metres fixes. Pues molt, això, no? Bueno, hi ha algun dia que he comptat, el rècord són 400, amb 100 metres. I això és que és una espècie que és litoral, que passa una part de la seva vida amb una roca. Necessita una part en fase de pòlip. I sembla ser que quan arriben els temporals grans, l'efecte abrasiu de la sorra fa que les roques quedin del tot pelades. I aquestes espècies, doncs, els afecta el seu cicle vital. Aleshores, el 2012, després d'un temporal 2011, van començar a créixer, i ara encara estan patint els efectes del Glòria, i ara estan remuntant. El que passa que tampoc, jo crec que no és normal aquest número tan gran, pues degut a que no hi ha depredadors, bàsicament. Mm-hmm. Anem al, si voleu podeu deixar les meduses fora, anem al següent vídeo que ens ha enviat el Gregori, que són, no sé si ho tinc bé apuntat aquí, jo tinc aquí cromis, fadrins, julioles... Sí, els negres són els cromis, que són les castanyoles, i aquest any hi ha hagut un nombre molt abundant, ja veieu aquí, que són els que dominen, cosa que altres anys no havia passat. I aquesta també és una espècie que fa el niu entre les roques. El mascle cuida el niu, neteja els ous i d'allà eclosionen. I deu bé afavorit, doncs, aquesta espècie les condicions que hi ha hagut. També tenim vídeos d'espets, espets sí. Juvenils, es diuen? Els espets seria, perquè la gent ho entengui, és una barracuda. Uh-huh. Una espècie de barracuda mediterrània, sí. Que aquests són juvenils, i una de les coses que sí que notem en aquesta juvenils, roca... Juvenils vols dir que, són que van són de festa, petits, no? Sí, sí, perquè aquests poden arribar a fer quasi un metre de llargada, i aquests fan la fase juvenil aquí, que a més de tenir refugi, troben aliment, perquè una de les coses que hi ha en aquestes roques també són alevins de moltes altres espècies que els hi serveixen d'aliments a ells. Oblades. Les oblades és el peix més comú. És aquest peix que té la taca negra a la cua. Veient, però això podria ser el Carib, Podria ser. No és tan bé el Carib, Segurament, sí. Tu, si has estat, en riuràs de mi. No, però no, jo no tinc, jo que no faig mai submarinisme, diguem, veig això sí. I dic, ostres... Jo reivindico el Mediterrani, perquè home. És el que tenim més proper, i, a més, hi ha meravelles que no fa falta anar als mars tropicals per veure. Perquè això és molt dins? Això està a 2 metres de fondària. 2 metres? I a 20 metres, o a 50 metres, com a molt, de la línia de la platja. Mm-hmm. És una barra rocosa, i aquests busquen refugi. El que és curiós és que aquests dominaven fa uns anys en el pont del petroli, entre les columnes, i aquest any, en lloc d'aquesta espècie, hi ha llíceres, que són un peix molt més allargat, també de color platejat, i aquest any se'n veien molts, i a més d'unes mides molt grans. Però tampoc no sabria donar explicació del per què s'afavoreix que uns anys hi hagi una espècie i uns altres una altra. Bé, en el seu Instagram, que és de fet on podeu trobar moltes d'aquestes imatges del Gregori, ens va sorprendre un vídeo que crec que te'l deixaven, o sí. Que algú te l'enviava, d'una rajada. Sí. Que això fa una mica ja de por. Bueno, Gregori. Ha de fer respecte. Home, però, perquè això, diguem-ne, sí, sí. Això té un fibló, no? Sí, té un fibló, però si no se la molesta, ella neda tranquil·lament i no fa. A la part final de la cua té un fibló amb el que es defensa. Clar, no, si la molesta és molt relatiu. Tu pots anar caminant perquè això... Això estava entre les cames dels banyistes. Ah, això no va dir. Sí, sí. Pot ser que vagis caminant, li bueno, donis un cop, diguem-ne, i s'espanti. És fosca i es veu bé, no és com altres espècies. Perquè, a més, aquesta espècie té la característica de que és ovovivípara. És a dir, té els ous a dintre, els guarda la femella, i sembla ser que en època de reproducció s'acosta a la zona litoral per desovar, però no per deixar anar els ous, sinó que les cries es desenvolupen dintre del seu cos i deixa anar ja les cries formades. Uh-huh. I busca llocs de poca fondària perquè les cries trobin refugi i tinguin més possibilitats de sobreviure. Perquè aquesta és una espècie que normalment viu més mar obert. En tot cas, és habitual veure-la, no? Aquest estiu se n'han vist moltes, no només a Badalona, sinó a altres llocs de la costa. Això no va dir, és que han sortit notícies publicades. I això té una cosa a veure amb canvi climàtic o no té per què? Jo, per lo que he pogut llegir a la bibliografia, sembla més que s'acosten per aquest tema reproductiu, que no tant perquè siguin les aigües calentes. Anem al segon, al següent, que es diu el tacó. Sí. O, aquest té un nom, que clar, no sé si ho podem dir a aquesta hora, són les 9 de la nit, suposo que sí, tapaconys o tapaculs. Sí. Això és el nom que li donaven els pescadors. És un peix pla, semblant de la família dels llenguados. I per què es diu així? Perquè suposo que la seva forma tapa les parts nobles, diguem.
i té el mateix color de la sorra, sí. I també si es tira una miqueta de sorra al damunt, doncs queda totalment camuflat. I és un peix que els dos ulls els té a un costat per poder desplaçar-se pel damunt de la sorra, com està fent ara aquest. Clar, que entenc que es camufla com a tècnica per alimentar-se. Sí, per capturar. És carnívor, no? Quan hi ha algun peix petit que passa per sobre, surt de cop i se'l menja. Parlaves del pont del petroli, el Gregori ens ha enregistrat, bé, ens han registrat ell, però ens ho ha cedit amablement unes imatges espectaculars del pont del petroli, on històricament hi havia hagut sempre una gran fauna i flora. Sí. Abans, fa molts anys, es parlava dels famosos cavallets de mar, que no sé si n'has vist algun, crec que no, almenys no l'has enregistrat. Aquest any no, però m'han dit que en el pont del petroli n'han vist un aquest any. Ah. Sí. Perquè aleshores deia que aquí era com un lloc perfecte per la colònia, sí, d'aquests cavallets de mar. Ara no sé què s'hi troben aquí, perquè recordem que això també s'ha de canviar, sí, perquè s'ha de fer les obres, no sé com quedarà. Aquestes columnes han de desaparèixer i vindran de noves. Aquí és l'efecte que fa de refugi totes aquestes 20 columnes que van des de la superfície fins al fons, i que això doncs crea un espai on els peixos troben refugi, sobretot per amagar-se o intentar que els seus depredadors els sigui més difícil capturar-los. Però així com l'any passat hi havia molts més peixos, aquest any, almenys el dia que jo hi vaig anar, que és la sortida del sol, sí que n'hi ha, però no era tan espectacular com altres anys. Aquest és un vídeo, no sé si en tenim un altre, pot ser? Això que estem veient és també del pont del petroli? Sí, crec que sí, sí, que aquest és el que surt, que es veu les imatges finals. Sí. Perquè una de les coses que la gent deu pensar és que això és Badalona. Clar, llavors tu, per assegurar-te'n, diguem, sí, que alguna... fas un vídeo en què et submergeixes i després aflores perquè, exacte, la gent vegi el pont del petroli. Per veure o el litoral de Badalona, o el pont del petroli, o algun element que faci referència a la ciutat, perquè la gent es cregui que tot això ho tenim davant de la platja. També tenim coralls i eriços de mar. Sí. Sí, sí. Les poques algues que viu... Bueno, a començament de primavera hi ha moltes més algues que al final de l'estiu. I això els eriçons aprofiten. I això que es veu a la imatge és un briozou. És un animal que és filtrador i que viu enganxat a les pedres. Tot això s'ha de dir que no, el que són els organismes que viuen enganxats a les roques no té una biodiversitat com podria ser a la Costa Brava, perquè aquí, doncs, una platja urbana, el fons marí té certes alteracions en certes èpoques, sobretot quan hi ha pluja. I això fa que els organismes no siguin els mateixos que ens podem trobar a la Costa Brava. Però tot i així, doncs mireu la quantitat de peixos, sobretot juvenils, que venen a buscar refugi en aquests. I la transparència de l'aigua, sí, és que és la veritat, brutal. És que aquest estiu ha sigut fantàstica. Mentre veiem les últimes imatges que ens ha enviat el Gregori. Gregori, com fa que tu fas submarinisme a Badalona? Ui, bueno, que faig això, sí, des de que em vaig comprar una petita càmera d'aquestes d'acció, sí, fa uns 5 anys. 5 anys, però que et submergeixes al mar, diguem-ne, per afició? Ui, això des dels anys 80. Per tant, finals fa molts dels anys. Anys 80, sí. Tu, clar, com hi vas cada any, potser és molt difícil veure l'evolució, però tu, si haguessis d'explicar-me com ha evolucionat el fons marí en els últims 30 anys, més enllà de l'aparició d'aquestes tovalloletes, ha canviat molt el mapa? Hi havia molta més riquesa abans que ara? Aquí a Badalona, sobretot perquè la sorra ha canviat la granulometria de la sorra. Abans era una sorra molt més gruixuda, amb tota una sèrie d'organismes lligats. Quan es van començar a fer les regeneracions de sorra al Maresme cap amunt, la sorra que arribava a Badalona era molt fina. I això sí que ha afectat el fons marí de Badalona. Mira, perdó aquest tall, ara estem veient un peix que tu mateix dius que és un peix curiós, que no tenim identificat, o si saben què és aquest peix que ara s'ha amagat sota... Això és una sípia. Això és una sípia? Una sípia. Ostres! Sí, sí. Sembla, perquè clar, quan les veiem a la peixateria no els són així. Exacte. Canvien de color, es camuflen de seguida, es mouen amb aquestes molt aletes. Molt buscades. Molt buscades, però això està a res, no arriba a 2 metres de fondària, és a punt de sortir de l'aigua. En deies, per acabar, la sorra ha canviat. I per tant, les comunitats també canvien perquè estan adaptades a un tipus de granulometria i de material que puguin trobar allà. Llavors això a Badalona sí que ho ha afectat. El tema de les roques, no tant, perquè l'efecte dels temporals segueix sent el mateix dels anys 40 que ara. I això cada vegada, doncs, afecta. I és el que us diem, la platja de Badalona no podria ser el Carib, no podria ser la Costa Brava, però sí que té un valor ambiental important i que la gent val la pena que conegui.
Gregori Muñoz Ramos, moltes gràcies per acompanyar-nos. De fet, a l'indret on anirem ara, que jo sàpiga, també hi ha hagut o hi ha molta presència de, o riquesa d'aquesta fauna i flora, que són les tres xemeneies, no, oi? No tenim imatges ara, però sí tenim imatges, jo crec que inèdites, de l'interior d'aquestes tres xemeneies, perquè s'està fent el manifest 15, s'ha inaugurat aquest cap de setmana, una ocasió única per poder veure l'indret per dins, que ja sabeu que està tancat al públic, ara està obert fins al 24 de novembre, a més, hi ha una vintena d'intervencions artístiques i participa Badalona, Santa Coloma i una dotzena més de ciutats catalanes. Hi ha anat la Judit Larios. Bona nit. Bona nit, Carles. Ens trobem davant de Submerso. És una de les obres que ocuparan l'interior de les tres xemeneies mentre duri el manifest 15. L'obra de l'artista germano-portuguesa Maya Escher vol posar de manifest la sobreexplotació de l'aigua a la seva regió natal. Una denúncia que precisament va lligada a la temàtica que engloba totes les obres que es troben en aquest espai, titulada Imaginant Futurs. Yo soy del sur de Portugal, de una región que está muy en conflicto sobre la agua y como hay muchas fricciones y muchas tensiones ecológicas y sociales. Cerca del lugar que yo vivo hay una presa que como que interrumpe el flujo de un río. Esa presa está secando y está como que quedándose en agua y es en esas lamas muertas como que se restan. Yo tingí esas telas con esas lamas y con los restos de agua que se quedaban ahí. Y lo que está dibujado y lo he hecho con cera de abilla, también de mi región, de los apicultores que son mis vecinos. És l'edició més gran, no només per extensió geogràfica, perquè cobrim doncs, aquestes 12 ciutats, sinó també perquè tenim 3 mesos de programa i a més doncs, estem intentant impactar d'alguna forma, visibilitzar aquestes ciutats i aquestes propostes culturals de totes les ciutats als 5 milions d'habitants que són els que viuen a la regió metropolitana. A les tres xemeneies hi tenim peces de gran volum, com podreu veure. Llavors el que han fet és treballar des de zero. O sigui, han vist l'espai i a partir d'aquí han començat a construir l'obra. Hi ha també un arxiu històric sobre tot el que és el context del voltant de les tres xemeneies. Hem fet un treball amb les comunitats locals per recollir fotografies, escrits, documentació de com es va construir, de les persones que hi treballaven aquí. Hem parlat també amb persones que hi treballaven i ens han explicat la seva història. I doncs ha sigut molt interessant també per recollir totes aquestes experiències. I després també a fora, en l'exterior, tenim un parell de peces també bastant grans que creiem que seran molt, molt interessants, també cridaran molt l'atenció perquè estan a tocar del mar, però estem dintre d'un espai que està tancat, per tant hi ha aquestes com una mica com de dicotomies. No? Les tres xemeneies aquí a Sant Adrià de Besòs són una de les 16 seus que participen en aquesta edició de la Bienal Manifesta 15. També s'hi pot trobar, per exemple, l'Espai Betúlia a Badalona o la CIVA a Santa Coloma de Gramenet. La programació en tots aquests punts s'allargarà durant 2 mesos i mig fins al proper 24 de novembre. No et perdis el millor contingut del Badalona 360 a les nostres xarxes socials. Pensa que fins i tot la Dulceida s'està plantejant seguir-nos a Instagram. Potser sí, Badalona mola. I si vols estar al dia del que passa a Badalona, també som a la xarxa X. Que se li va tirar la garsa al cap al nen i amb el bec li va fer una ferida. Connecta amb el Badalona 360, connecta amb la ciutat. I moment de començar la nostra tertúlia ciutadana. Avui m'acompanya el Ramon Costa, la Marina Román i la Pepi Labrador. Què tal, com esteu? Molt bé. Bé? Sí, muy bien. Ja sabeu de què parlem avui? Sí. Sí, mira quina emoció li posa la Marina. Bé, el Ramon segur que no sabia ni que això existia. No, sorprès completament. No, sí. Bé, no.
Estem parlant d'aquesta moda que s'ha instaurat, vaja, sembla que ha tingut molt d'èxit, perquè hi ha hagut una pila de vídeos a xarxes socials, Instagram, a TikTok, de persones que s'han enregistrat intentant lligar el Mercadona. Efectivament, a partir de les 7 de la tarda sembla ser que si vas amb el teu carret, poses una pinya del revés, vas al passadís dels vins, intentes xocar-te amb una altra persona que t'agrada, doncs és una manera de donar una senyal de que vols tenir algun tipus de relació amb aquella persona, sigui sexual o esporàdica, o sigui més duradora. Això ja ho deixem a la intimitat de cadascú. Nosaltres hem preguntat al Mercadona de Badalona, ens han dit que les pinyes no s'havien acabat, que sembla ser que no hi ha hagut aldarulls, com sí que hi ha hagut en alguna ciutat espanyola, perquè en alguna ciutat basca, per exemple, es veu que va haver d'intervenir fins i tot l'Ertzaintza per acumulació de joves, i no sé, a la meva, vaja, a la meva joventut es lligava tota la vida a Titus, no? A la discoteca. Sí, sí, esclar. A la discoteca, a Sala de Ball. Ara ha canviat molt. Vaya, yo estoy de piñas, que me dice mi hijo, mamá, trae melón, que yo no puedo comer ya más piñas. No, yo creo que aquí quedan piñas porque las piñas las ponen en el carro y luego las dejan. Ya. No se las llevan. No, pues sí que van cremar els olors. No, no, al nord, a tot arreu, perquè es veu que hi ha molta gent que ho ha provat. Jo no sé què us sembla aquest sistema, si és efectiu o no és efectiu. Bueno, jo no crec que sigui un sistema, jo crec que està seguit una campanya de màrqueting de Mercadona. Por supuesto. Doncs mira, vam parlar amb Mercadona, ens va dir que no Mercadona, Que van a decir, si és publicitat gratis, no. Però jo, vamos, no sé, jo és que no soy ni de aplicaciones, ni de, creo que esto es el Tinder low cost, a precio piña, però creo que al final no es, no creo que sea, vamos, yo si buscara pareja no iria a esa hora al Mercadona. No. No, jo crec que és perquè no. Doncs es veu el plomero. Però si busques pareja? A esa hora, és que ja és... Vamos, si buscar pareja no iries a la Mercadona. És que abans... Perquè no tomes pinyes o perquè... No, perquè buscar pareja en plan... voy con mi... Un momento, eso no te falta... Es que eso es lo mismo que ponerte un cartel aquí que ponga claro. Busco pareja e irte a pasear. Claro. Y tienes libertad de horarios. Jo també ho he pensat, que me faria vergonya perquè si ho sap tothom i et veuen una pinya al revés... El soltero es esperado. A mi me dio corte, yo también hice... Ah, però lo probaste. Yo hice un vídeo. Un vídeo de, pero de guasa. Ah, pero haberlo dicho Pepe lo hubiéramos puesto. De guasa, yo lo que puse en el carro fue un calabacín así, digo, vamos por faena, que tengo 63 años, ni piña ni... Ni limonada. No, y lo grabé y nada, lo que pasa que esto, yo como cómica, pues claro, esto daba mucho de sí y ha habido de todo. Yo creo que el tema se ha quemado de tanto y tanto y tanto, pero ha sido muy divertido y yo creo que incluso en la época que ha pasado, que ha sido en agosto, al final, que la gente estaba como más predispuesta, dispuesta un poco a la guasa, pues yo creo que ha sido una campanya muy buena. Ramon, què volies dir tu? Sí, sí, no, que quedo sorprès amb tot això, perquè, aviam, aquí amb sort pots agafar un empàs de pinyes. I si no, perquè arribes... no te l'has de menjar, no, la pinya. No. L'has de posar al revés. Al revés, però tu la pinya te l'has comprat, te la fots al cap. No, la deixes. Ah, la deixes. Sí. La deixes. O llavors em fan fàstic totes. Però posats a menjar coses, menjar una pinya tampoc bueno, està... Però si suposem que la compres i arribes a casa amb una pinya. Sí. I la parella, sigui ell o ella, sap el tema que tu no ho saps. O ho saps, fras el tonto. Aviam, com te'n surts? Esa és l'altra. ¿Quién en pareja tiene narices de entrar una pinya del Mercadona a casa? Aviam, això tens... Cuidado con el tema. És una mica, és una mica perillós, això, eh? Ja, perquè, Ramon, a la teva època com es lligava? On es lligava? On? Bueno, aviam, normalment es lligava a les discoteques, però, sí. Per exemple, si em toques a mi, no era el meu, la discoteca, perquè jo la discoteca, pel meu treball, m'adormia. Clar, recordeu que el Ramon era pescador, que et llevaves a l'hora que tancava molt la discoteca. I a la discoteca fracassava. Jo era més aviat de platja, a la sorra, a la feina, amb la barca al costat. Que romàntico. Mira... ¿Te has imaginado el barquero de Venecia, no? Lo estoy imaginando. El barquero de Venecia, sí, te has imaginado tú. Sí, venía ahí con su pescadito. Sí, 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 funcionava. A part de que després també, hi havia altres, un paf, ara no n'hi ha de paf, però abans hi havia la musiqueta aquella, això, per anar a prendre alguna cosa, un paf, allà s'estava bé. Més bé que la discoteca, per enronar havies de cridar a l'orella, ja, no. Però vull dir, a la platja de Badalona es podia pescar bé, diguem-ne. Abans sí. Sí, vull dir pescar, vull dir lligar, a la platja es podia pescar bé. Sí, sí, home, ja t'he agafat a la primera. Tiraves bé la canya, diguem-ne. I ahí se veia el pescado fresco i com està. I sin filtros. És que potser m'enverdo tot el dir-ho tan clar, perquè el que em coneix em dirà, ah, mira, poca vergonya. Home, sí.
espavilats i de cas. Sí. Però per què s'han d'escandalitzar? Bueno, perquè no era només la que tu podies lligar, era les que miraven al costat. Les que miraven. Com? Explica-m'ho, això. Ara entrem en matèria. Aviam, si tu agafaves la barca i deies amb una... Vols venir que anem a mirar unes nanses per mirar tot això? I aquella pujava i anaves. Sí. I venia rient i després veia que te'n anaves amb ella. Les altres deien, hòstia, aquest tio que deu tenir, aquest tio que m'ha castigat. Ah, vols dir que lligant a una et lligaves a tot el grup? Clar, però no el grup d'ella, d'un altre. Bueno, si eren estratègies de molts anys enrere, ara jo m'he moderat. En mi època jo lligava això en Titus, en aquelles discoteques. Sí. Sí, que bueno, sí, entonces había... Sí, perquè hi havia la playa, hi havia allò al costat. ¿Cómo se hacía entonces? Charlie, ¿Ha canviat bueno, molt? Había un momento en que cambiaba de rápido a lento claro. Y entonces te decían, ¿quieres bailar? No. Sí, no. Y tú pues decías, pues sí, pues no, pues, en no, fin. Normalmente era no. Era no. Normalmente era no. Era no. Entonces luego, yo creo que según a quién... Pues había, o sea, los chicos pasaban, esta no me gusta, esta tal, y las que, bueno, pues lo mismo éramos un poco más gorditas y tal, estamos en la segunda, cuando ya los otros decían, bueno, pues vamos a probar, porque si no nos quedamos a dos velas. Y aquello pues era, pues eso. Això, ma mare em deia, diu, ara com lligueu si no hay el lento. Digo, claro. Pues no ligo, mamá. Vaya, bueno, yo con mi novio tampoco ligaría, pero claro. Mi marido lo conocí en una discoteca. Yo creo que hay dos tipos de personas, y esto justo lo puse yo en Instagram. Los que ligan y los que nos dejamos ligar, tío. Ay, ¿tú claro. eres... Yo no sé ligar. ¿Y tú eres las que te dejan ligar? Yo es que no sé. ¿Cómo que no? Ni sé ni tengo paciencia, todo hay que decirlo. A las horas, es más, yo siempre he sido de... O sea, mi elección va a depender del que venga, también te lo digo. Pero mira, tú si has ligat, que no tothom ha ligat a la vida, si has ligat... Sí, y mucho. No, jo pregunto, no sé, si has lligat, on ho has fet? Quin és el lloc habitual? Perquè no, si a discoteques que... no, on es no, lligues? És que jo... En entorns laborals? No. Pel carrer? Que... Sí. No me pongas esta cara. No. Yo me he encontrado muchas veces notas en el coche. A mí es que esto me funciona muy bien. ¿Notas en el coche? Bajarme del coche y a la vuelta encontrarme una nota con un teléfono. Hostia. O, por ejemplo, eso sería una multa reina, ¿no? No, no, tío. La multa no pone el teléfono. O, por ejemplo, en el coche, que se te adelanten y te paren delante. Esto sí, pero nunca he sido yo. Siempre, a ver, claro que he sido yo, porque ha habido tonteo, pero siempre, yo nunca he dicho... Es que no sé, ¿cómo se hace esto? Pero, ¿se te posa davant un coche, dius? Sí. Bueno, cuando vas con el coche conduciendo, el de al lado lo miras, te mira, entonces... Te adelanta, se pone delante y te para. ¿Ves? A mí esas cosas no me pasan. Pues yo solo he experimentado esto. ¿Ves? Yo esto de que me tiren la caña en un bar, en un restaurante de discoteca, jamás, nunca, jamás. Pero no será que el hombre se para porque llevas una puerta abierta y te quiere avisar o algo. No. A mí me va a pasar una vegada, això. Ah, sí? Conduir sí. també? Claro. Sí. Espera, condueixo i a darrere, ràfegues de llum i ràfegues, que collons, que vol aquest que passi, i ràfegues, i al final paro, i se'm para a darrere, i en surt una noia que estava guapa, que venia de darrere, perquè jo venia a deixar els crios a la guarderia, mira si parlo d'anys, a la guarderia. I no m'havia de compte que aquella em perseguia, em sabia que era una altra, que era la qüestió, i em diu... Pero qué tengo que hacer pa pararte ahí, pa hablar contigo, no sé qué. Digo, ostras, no me da cuenta. Bueno, pues ya está, ve. Imagina't. És a dir, te persiguen ja. Sí, bueno, això m'ha no passat una vegada a la vida. La vida a mi, esto. Una vegada m'ha passat, una. Bé, en tot cas, sembla que els nascuts a partir del 97 cap endavant ja comencen a pensar, almenys, això ho diuen algunes enquestes, el 90% d'aquests joves nascuts al 97 ja comencen a pensar que això d'internet els frustra una mica i sembla ser que lligar en persona comença a tenir més èxit que lligar per internet, que hi havia un moment en què tothom lligava per internet. Ara sembla que el contacte físic és més segur. Perquè a internet hi ha molt de ghosting, és a dir, que la gent desapareix o... Ja no ghosting, és que al final és una mentida. Tu parles amb algú en el moment que l'altre està tranquil, que tu estàs tranquil·la, no saps el seu entorn... Vull dir, no sabes nada. No sabes nada. I ho llargues i després lo ves i dices, ¿y esto? Sí. I el problema d'això, i te lo digo per experiència, és que t'encarinyes amb aquesta persona tant que quan el veus ja no hi marxa atrás. Ja t'has enamorat d'un d'allò que després no és veritat. Però sí que és veritat que a mi el tema de xarxes no m'agrada. De fet, quan parlo amb alguna persona i s'allarga, digo, se acabó. Porque te enamores de algo que tú crees o... Y luego no es, y luego ¿verdad? No es. Dices, se acabó. ¿Y en persona es más fácil llegar?
Bueno, a mí, para mí ligar ni en persona ni en... yo ya te digo. Y además, como digo yo... por escrito, nada. Nada. A mí por escrito se me da mejor porque soy muy tímido. Entonces, por escrito, yo soy Shakespeare, ¿entiendes? ¿Ves? Después, yo, en persona, claro, pierdo. Yo por mi edad, en el Tinder, como son muy mayores, cuando yo quedo con alguien, se me mueren. Entonces yo me dice, ¿quedamos mañana? Digo, no, hoy o esta tarde. Porque sí, a veces he quedado con Manolo y Tinder mismo me ha mandado una esquela. No me pasa y es complicado porque mi generación, yo no sé el resto, pero en mi generación, pues no sé, a mí me gusta más pues ligar con una conversación, con un café. Es que se aprende tanto, se ve tanto una persona solamente con una conversación. También es verdad que es mucho más cómodo lo de no verte, ¿eh? Ah, porque, claro, porque si no te interesa, fuera. No, ya no eso, que puedes mantener una relación en el momento que te apetece, sí, con tu momento de relax, que tienes tiempo y no tienes por qué quedar para comer o para verlo a tal hora. Oye, pues te escribo cuando tenga un momentito, estamos un ratito hablando o lo que sea, sí, y sí, que de ahí está bien pues encontrar una pareja fuera de tu zona, porque así no tienes por qué ahí verla. Está. Per cert, abans d'acabar amb el tema de Mercadona, hi ha dos piulades a les xarxes socials que fan referència com ha afectat a Badalona, que les podeu posar, si voleu. Una és mi hija de 14 anys con una lista de la compra que le doy, va al Mercadona, i qual és la sorpresa? Que la encargada, gritando, la intenta echar a la calle simplemente porque es adolescente y son las 7:20 de la tarde. Esto ha ocurrido en el centro comercial Màgic Badalona. Diu aquesta usuària, entenc que una adolescent va comprar i igual el Mercadona han pensat que hi va, no se va comprar sinó ligar i l'han echado, no sé. I una altra diu, ahir al Mercadona del centre de Badalona, segons m'han dit, va ser un fracàs, uns quants nois amb pinyes a les mans, però res més. Per tant, no tots els Mercadones ha funcionat igual. Bé, abans d'acabar, no sé si us agrada l'esport. Sí. Sí? No. Depende. ¿De qué? No sé, por ejemplo, en las Olimpiadas ahora había deportes que estaban muy bien, pero en general no doncs, demasiado, ¿eh? ¿Demasiado? No, no demasiado. No demasiado, bé. ¿Sabríeu dir-me 10 esportistes de Badalona? Tomás Jofresa. Bé, millor... Aquest ja té algun dia, eh? Perdó, no he dicho nadie nada. Millor que passi el Guillem Martín. Passa, Guillem, perquè el Guillem ens porta a aquest rànquing que farem cada setmana, que és un rànquing de coses de Badalona, i com anem dels Jocs Olímpics, hem decidit que fem un rànquing dels 10 millors esportistes, i de pas us preguntaré a veure si es coneixeu a tots o no. D'acord? Vinga, Guillem, com vulguis. Jo realment tampoc soc massa d'esports, eh? Jo tampoc. M'ha tocat fer aquesta secció i he fet un aprenentatge express. Comencem per la primera, que poquets la coneixereu, perquè fa molts anys que ja no és esportista, però és Anna Tugas, en el top 10. Doncs com deia, va ser una atleta badalonina de la dècada del 1930 i és una de les grans pioneres en l'atletisme femení. De fet, va ser campiona de Catalunya i Espanya en llançament de pes i de javelina, i com a curiositat he trobat que va ser la primera atleta dona en representar el club badaloní, Club de Futbol Badalona, a tota Catalunya i Espanya, i també va obtenir la primera llicència olímpica de la Reial Confederació Espanyola d'Atletisme. Això és 1930, Ramon. Tu no, eh? Jo pregunto per si de cas. Anem al 9. Vinga, en el número 9. De fet, fa ben poquet que la podíem veure competir als Jocs Paralímpics, que és Melanie Vergés. Doncs aquí la tenim, Melanie Vergés, el divendres crec que no va passar a les finals dels Jocs Paralímpics, però és una atleta també molt coneguda d'aquí de Badalona, especialitzada en els 100 metres i els 200 metres, i té una quarta plaça als Jocs Paralímpics de Rio de 2016 i també és campiona d'Europa l'any 2016 i 2021, així que té bastanta medalla i és molt coneguda a nivell nacional, una de les grans atletes paralímpiques de l'estat espanyol i en concret de Badalona. Molt bé, anem al número 8. En el número 8, Javier García Vico. Com veiem a les imatges, és pilot de motocross i, segons posa a Wikipedia, és un dels pilots de motocross català amb més projecció internacional de tots els temps. Té moltíssims premis, no els citaré tots, però ha guanyat 9 vegades el campionat d'Espanya, 3 vegades el campionat de Catalunya i és campió d'Europa també l'any 1996. A més, va deixar la competició el 2008, però el 2013 va tornar a participar a unes noves copes d'Espanya que feien de veterans i ha guanyat 6 títols consecutius
fins al 2018, que finalment ja va deixar el motocross. Tots són de Badalona, però esteu que no us coneixeu ningú de moment, eh? A cap. Ah, doncs va bé, perquè sempre... Sento, eh? No, apreneu coses... No, és la gràcia, sempre apreneu coses noves. Anem home, al set. El proper l'hauria de conèixer. La Marina? Sí. A veure. És el Héctor Bellerín, que de fet actualment està jugant al Real Betis. Balompié. Sí. I que va ser jugador al Barça, no? Va ser jugador del Barça, sí, ha estat a l'Arsenal, al Betis, al Barça, i ara ha tornat al Betis, i per destacar, doncs, una Copa del Rei amb el Betis, sí, i una Lliga amb el Futbol Club Barcelona. Sí, sí, i era una icona de la moda, Héctor Bellerín. Vas trobar un jugador al Betis, a les vacances? Sí, el de la barba, que se ha ido, por último que no sabes ni com se llama, ¿verdad? Sí, le llaman... ¿Iglesias? No, és Rajit o... Ah, Rajit. Sí. ¿Shakir? Sí. Es que este, Shakir, este. Tequir o algo así. Shakir, sí. Es que no está iniciado por aquí. El genio, le llaman el genio. El genio. Molt bé. Estem, anem al número 6, un altre futbolista, no? Un altre futbolista, sí. Ara, de fet, tenim alguns quants futbolistes. Tenim a Luis García Sanz. Aquestes imatges que us he posat és un dia molt especial per ell, perquè va ser el 2005 quan va debutar amb la selecció espanyola i va marcar un hat-trick amb una victòria de la selecció espanyola amb Eslovàquia. Però, de fet, el destaquem aquí perquè té una Champions, una Copa d'Europa, amb el Liverpool justament també el 2005, que és el mateix any on tenia aquest partit esplèndid amb la selecció espanyola. És un jugador que ha jugat moltíssims anys a moltíssims llocs. De fet, va acabar la seva carrera jugant a Austràlia, imagina't les voltes que ha donat pel món. De futbol, Ramon, sí, de futbol, no? Sí, però no. Però tots aquests no. No. A veure, perquè anem a un altre següent, futbolista. Jo crec que sí que el coneixeran, perquè és molt actual. Anem a anar molt més enrere. Però, Ramon, si et parlo de Sergio Gómez... No, és massa jove. Tu seguies el futbol abans? No, seguies les Olimpiades. Abans, segur. Però a quina època? A l'època del Kubala o què? No, sí, home. Sí, però ara mateix on segueixes? En Kubala, en Manchón i en Moreno. Això era la mitja. Com la cançó del Serrat. Sí. Molt bé. Doncs aquest futbolista, que és el número 5... Número 5, Sergio Gómez. Ara us explico. T'ho deia, Ramon, perquè el Sergio Gómez acaba de guanyar els Jocs Olímpics amb la selecció espanyola aquest any a París. Sí, de fet, ara juga al Real Societat, però ha jugat durant molts anys al Manchester City i, igual que el que comentàvem anteriorment, també té una Champions més actual del 2023. I això, Jocs Olímpics amb la selecció espanyola sub-23. Però, bueno, la selecció espanyola... I va venir a Badalona, que va fer un entrenament aquí a Badalona. Sí, mira, aquí estem veient imatges que va venir a fer un entrenament aquí a la seva ciutat. De fet, era quan jugava al Manchester City. I deixem el cinquè lloc, anem al quart. Ara ja passem al bàsquet. I deixem el futbol, oi? Anem al bàsquet. Deixem el futbol, anem al bàsquet, i en el quart lloc tenim a Villacampa. Aquest sí, no? Sí. És de l'època, no hem posat a Villacampa, no hem posat a Llofresa, però hauríem pogut posar... Perquè tots, més o menys, van guanyar títols fantàstics al principi dels 90. El Germano Llofresa. Sí, el Tomàs, el Rafa... Van guanyar, això no sé si és la Lliga de l'any 91-92, però van guanyar... No, això és la Copa d'Europa, oi? No, això és la Copa d'Europa. La Copa d'Europa del 94. De fet, és el títol més important que va guanyar, però és un cas particular, perquè realment Villacampa no és de Badalona, és de Reus, a Tarragona. Però sí que és cert que ha jugat 17 anys a la penya i va presidir el club durant 18 anys, així que ja l'hem adoptat com a badaloní i és un dels grans esportistes d'aquí de la ciutat. I fa sempre bandera de Badalona. Arribem ja al 3, no? Al 3, també jugador de bàsquet. Tenim a Rudy Fernández, que també ha estat jugant als Jocs Olímpics de París. No va poder guanyar medalla, però és una particularitat bastant, o una curiositat bastant heavy, que és que Rudy Fernández és l'esportista espanyol del món amb més Jocs Olímpics a les seves espatlles. O sigui, que és l'esportista que més Jocs Olímpics ha jugat de tot el món. 6 Jocs Olímpics. De fet, està ja gairebé a punt de retirar-se, si no s'ha retirat ja. Sí, recordem que no va néixer a Badalona tampoc, crec que va ser a Menorca, ho dic bé? A Mallorca. A Mallorca, perdó. Però també un cas excepcional. Sí, però els pares que són d'aquí, ha passat tota la vida aquí, es va formar al Joventut i sempre té un lligam amb la penya. La seva família, tenim entès, que viu a la Morera. Sí, a la Morera, aquí al costat ens han dit. Número 2. Número 2, també jugadora, en aquest cas, de bàsquet, Anna Cruz, que va guanyar un anell de la WNBA als Estats Units amb els Minnesota
Lynch l'any 2015. Sí que és veritat que guanyar l'anell no ho fa qualsevol, però també té moltíssimes altres medalles, sobretot amb la selecció. Plata als Jocs Olímpics de 2016 a Rio de Janeiro, per exemple, i també té 3 europeus i un bronze al Mundial de 2018 a Tenerife. I aquest any jugarà, recordeu, a la Lliga Femenina de la Penya, que està a primera divisió, que és una de les grans notícies d'aquesta temporada. Bé, estem a punt d'arribar al número 1. Sabeu qui és el número 1 o no? Mireia Belmonte. Pepi diu Mireia Belmonte. Por favor, es que no puede faltar. ¿La conocéis a Mireia Belmonte? No me puedes sacar, por favor, ¿no? ¿Conocéis a Mireia Belmonte? No puede faltar. La piscina, digo. Claro, maravillosa. Claro. Nos ha hecho pasar unos ratos. Hauria de ser. A veure. Claro. Correcte, ho han saltat la Pepi, perquè en el top 1 tenim a Mireia Belmonte. Una mujer maravillosa. Uah. És la nedadora espanyola amb més medalles de tota la història. També podem enumerar tot el que té. Té un, bueno, campiona olímpica de 2016, campiona del Mundial de piscina llarga el 2017, 7 campionats mundials de piscina curta i 3 campions d'Europa. I segur que em deixo moltíssimes coses, però evidentment és tota una referent en la natació i també en l'esport en general per aquí per Badalona. De fet, com deia la Marina, té una piscina i tota la nostra ciutat. Una piscina que a vegades funciona i a vegades no. Però bueno, com tenim el nom. Tenim el nom i un mural preciós. Un mural molt maco, sí. Un mural preciós. Té un espai. Sí, aquest any, per cert, no va poder anar als Jocs Olímpics perquè sembla que les lesions no l'han deixada. Però, vaja, va ser pregonera de la ciutat 2 vegades, com a mínim. Vull dir que una gran esportista. És molt bé. Y hemos disfrutado mucho, bueno, en mi casa, muchísimo. Sí. Ella es de la salud. La natació. Ella vive, o vivía, no sé, al lado de mi casa, de la salud. ¿Qué me dices ahora? Pensaba que te decía, Pepi. No, yo soy de la salud. Ah, de la salud. No me ves tan saludable. ¿Y qué tal con Mireia? ¿La veíais mucho? Claro, claro, y a su madre y eso, y bueno, pues la seguíamos mucho y ha sido pues una persona que hemos disfrutado mucho. Siempre que había una carrera en mi casa, bueno, la hemos seguido. Y bueno, pues nos ha dado muchas satisfacciones. Molt bé. Así que, chapó. Doncs Pepi, Marina i Ramon, moltes gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres ho deixem aquí, tornem demà, ja sabeu, a partir de les 9 de la nit. Com sempre, acabem el programa, com sempre no, com fem aquesta temporada, Guillem, acabarem el programa amb una cançó feta amb intel·ligència artificial. Sí. Que li hem demanat. Sí. Que un programa que li poses, fes-me una cançó sobre això i te la fa. Li hem demanat, fes-me una cançó sobre Mireia Belmonte. I ens ha fet aquesta cançó amb la que acabem avui. Tornem demà. Gràcies. Ja podeu fer-la sonar.